En 5 anys, Santa Coloma de Gramenet disposarà de la primera producció de vins. A partir d'un projecte educatiu i experimental, aquest dimarts s'han plantat els primers 2.000 ceps en uns terrenys ubicats a les antigues vinyes d'en Sabater, just al costat del complex esportiu de Torribera. La intenció és recuperar i investigar algunes de les varietats autòctones de cep que antigament havien poblat els conreus a la serralada de Marina. Fins a 2.000 ceps es preveu plantar en aquest projecte de recuperació de la vinya a Santa Coloma de Gramenet. Un projecte que es dedicarà a la investigació per una banda i per una altra a l'educació. Picapoll, pansa blanca, monestrell o garrut i garnatxa. Aquestes són les 4 varietats de cep autòctones que ara es tornaran a conrear a Santa Coloma de Gramenet. Unes varietats que van quedar proscrites a les vinyes i que ara reintrodueixen al territori per a la seva experimentació i estudi. La iniciativa també té una vessant educativa i de foment de l'ocupació en un sector en alça. Nosaltres ens fa moltíssima il·lusió perquè estem recuperant les arrels vitícoles de la ciutat, això té un valor afegit, estem generant ocupació en un sector que és punter. Us comentava que la inserció del darrer curs de sommeliers que s'ha fet a Santa Coloma ha tingut un 70% d'inserció de les persones que han participat. El projecte La Vinya d'en Sabater permet l'accés al mercat laboral d'una trentena de persones a través dels plans d'ocupació de l'àrea metropolitana i el programa Casa d'Oficis de l'empresa municipal Gran Impuls de Santa Coloma. La producció del vi anirà a càrrec de l'Institut Català de la Vinya i el Vi, l'Incavi, que en farà també el seguiment enològic. Ens han demanat des d'Incavi que hi hagi diferents tipus de plantació de diferents ceps, diferents varietats, en diferents terrasses. Per tant, podrem experimentar amb un cultiu ecològic com és el comportament dels ceps, de diferents ceps, de diferents varietats, amb una alimentació, en aquest cas ecològica, i amb un tractament diferent. L'exposició al sol també és diferent en funció dels diferents nivells de terrassa. Per tant, les dades que ens oferirà tot aquest procés d'experimentació juntament amb Incavi donarà molta informació sobre quin és el millor comportament d'aquestes varietats en un terreny diferent com és el que ens trobem. La intenció és aconseguir un raïm de qualitat i un aroma propi de l'entorn per tal de buscar un vi de la terra que pugui diferenciar-se dels vins que es fan arreu del món. Ya llevamos unos años que en diferentes zonas de España, y Cataluña no es ninguna excepción, se está intentando recuperar las vides más autóctonas, más, digamos, que le pueden dar un carácter y una personalidad muy propia a nuestros vinos y huir un poco de los aromas de globalización que hay en todo el mundo. Si en todos lados se plantan las mismas uvas, lògicament haurà una globalització d'aromes. Els terrenys on s'han plantat les vinyes han estat cedits per la Diputació de Barcelona i ocupen mitja hectàrea. Per la posada en marxa del projecte, l'Ajuntament de Santa Coloma ha invertit 18.000 euros. Més endavant, s'assignarà un conveni amb l'Incavi per tirar endavant la iniciativa, on es preveu un pressupost d'uns 85.000 euros. Si tot va bé, en 5 anys, el municipi colomenc tindrà la seva primera producció de vi. Seran al voltant d'uns 1.400 litres, que tot i que els ciutadans els podran tastar, no estaran destinats a la seva comercialització.